Hola, som els alumnes de 5è A i venim a parlar sobre l'aigua a Eivissa i a l'escola i com podem col·laborar per fer un millor ús de l'aigua. Com ja sabreu, a Eivissa hi ha risc de sequera. Això afecta a tots els éssers vius que hi ha a l'illa, perquè sense aigua la vida no seria possible. Però què és la sequera? És la falta d'aigua dolça vinent de fonts naturals com els aqüífers, els quals es recarreguen mitjançant de l'aigua de pluja. I com ja sabreu, fa més de 4 mesos que no ha plogut. Per això, a poc, l'aigua s'està acabant. Ara vos direm consells per l'estalvi de l'aigua a l'escola. Evitar deixar les aixetes obertes, tancar l'aixeta mentre ens rentem les mans, pensar abans d'utilitzar l'aigua i ja està. A casa teva. Recol·lectar l'aigua de la dutxa mentre espero que es calenti i reutilitzar-la, tancar l'aixeta mentre em rento les mans. Als jardins. Regar les plantes pel matí o a... Tots ajudant podem conservar l'aigua. Ser conscient de com, quan i per què utilitzes l'aigua. Recordar, sense aigua la vida no seria possible. Ajuda'm a conservar-la.